Parlem del leasing. Parlem de la importància de renovar-se. Hi ha multitud de tipus de finançament empresarial per renovar-se i adquirir les estructures necessàries per créixer. Ara bé, per renovar els seus actius fixos patrimonials, la millor opció és el leasing. Però què és el leasing? El leasing és la millor opció de finançament especialitzat a mitjà i llarg termini per adquirir béns actius patrimonials per al seu negoci amb l'opció al final del termini de renovació o de compra dels actius. Imagini que necessita vehicles comercials o una flota de camions, renovar el seu equip ofimàtic, maquinària especialitzada o fins i tot locals comercials o naus industrials. El leasing li permetrà, en còmodes quotes, disposar d'aquests béns i treure'n el màxim partit. I, a més, al final del termini, té l'opció de renovar-los per un model nou o bé comprar-los. I amb més beneficis dels que imagina. Finançament de fins al 100% de la inversió, amb l'IVA inclòs. Amortització fiscal accelerada del bé adquirit. Flexibilitat en les quotes. Compatibilitat amb línies de finançament subvencionades. En conclusió, el leasing és l'eina idònia per finançar l'adquisició de béns productius d'actiu fix a mitjà i llarg termini. Leasing, l'alternativa intel·ligent per la seva empresa o negoci.